A totes i a tots, com a directora del Centre d'Estudis Jurídics, us dono la benvinguda a l'onzena jornada de mediació penal juvenil. Saludo a la senyora Lídia Ayora Mascarell, que m'acompanya, cap de Servei de Mediació i Assessorament de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil. El CEFE, com sabeu, ja des de fa temps va apostar per modalitats d'aprenentatge basades en el debat i en la reflexió, conjunta entre els professionals. I com comprovem a la pràctica, és una metodologia de llarg recorregut que en alguns casos s'està mostrant molt eficient. Els mateixos experts interns, com la vostra cas, la Comunitat de Mediació Penal Juvenil, sou els que porteu tant les necessitats que apareixen en el vostre dia a dia i us dificulten la vostra tasca, com les solucions a aquestes dificultats o la millora en altres situacions no previstes. És el que anomenem innovació i aprofitament del coneixement distribuït de totes i tots. I tot això ho feu de forma natural i vinculat al treball del dia a dia. Em congratulo, perquè segons veig el programa ja esteu a la novena jornada, el que vol dir que ja porteu 10 anys treballant i fent aportacions compartides. La meva felicitació. Trobo molt interessant que en aquesta jornada tracteu dins de les diferents pràctiques de justícia retributiva les noves formes d'intervenció en víctimes substitutòries. Com sabeu, aquelles que sense haver estat directament implicades en el conflicte que motiva la intervenció de la justícia s'impliquen a la part com a part perjudicada en un procés reparador. Trobo també molt especialment interessant la programació de dues ponències amb experiències internacionals, com és l'experiència bèlgica sobre víctima substitutòria a càrrec de la Katrien Laubauer i l'experiència del Regne Unit sobre víctima substitutòria amb la Nick Damson. I el debat posterior, beneficis i riscos de la implantació i pràctiques restauratives en víctimes substitutòries. També hi ha la nostra experiència a Catalunya. Us vull desitjar que continueu desenvolupant, com feu fins als darrers anys, segons en comenten des del propi CECFE, les vostres apostacions als anys procedents han estat excel·lents. Entre elles, per destacar-ne un parell, van ser l'elaboració col·laborativa del mapatge del conflicte, teoria i metodologia, aplicació pràctica en justícia juvenil, o bé l'anàlisi i revisió de la pràctica professional en mediació penal juvenil. No dubteu que des del CECFE sempre us acompanyarem amb tot allò que us puguem ajudar i us acompanyarem en aquest procés de millora professional i personal. I ja per finalitzar, només em resta que agrair als ponents i als assistents la vostra intervenció i desitjar-vos que sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies a totes i tots. Moltes gràcies. Dona la paraula. Moltes gràcies, directora. Moltes gràcies també per l'impuls que des del Centre d'Estudis es fa de manera continuada al programa Compartim, i que permet que puguem reflexionar any rere any sobre diverses matèries que ens interessen per la nostra pràctica professional. I moltes gràcies també per acollir-nos aquí com si fos casa nostra. Ens sentim com a casa nostra tots els que treballem a la casa. Voldria disculpar a la nostra directora Pilar Heras, que és la directora de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, perquè no pot fer aquesta presentació que li correspondria amb ella. Em consta, però, que ella tenia molt interès en assistir, perquè no només per fer la presentació, sinó també s'havia bloquejat tota l'agenda, tot el matí, perquè volia conèixer de primera mà la feina que s'havia fet aquest any, perquè li interessava molt el tema, però no ha pogut venir, no per raons professionals aquesta vegada, sinó per raons personals. Llavors, disculpeu-la vosaltres també, perquè el seu interès era genuí. Jo en nom seu us trameto tot l'ànim a tota la comunitat de pràctica de mediació penal juvenil. Us agraeixo també l'esforç, en paraules seues, literalment em va dir, digueu-li endavant amb la bona feina, endavant amb les bones pràctiques i moltes gràcies per la reflexió i el treball. Aquesta comunitat de pràctica dels mediadors i mediadores de justícia juvenil està en funcionament des de l'any 2006, és a dir, és la novena jornada avui,
però portem ja 12 anys de treball amb aquesta comunitat. És la novena jornada perquè han hagut anys en què s'ha presentat el producte del treball amb altres formats, sobretot compartint unes jornades compartint amb tots els equips tècnics la feina que s'havia fet. Llavors, no correspon novena jornada a 12 anys de treball, és més encara, no? Com ha dit la directora, heu treballat amb diversos temes. Ella ha anomenat el mapatge del conflicte, ha anomenat també l'anàlisi tècnica de la gestió de conflictes, però també altres anys, al principi es va treballar sobre la restitució econòmica a les víctimes, el primer any, i també heu investigat durant 2 anys com valoren les parts la mediació, com valoren els infractors i les víctimes, tothom recordareu l'esforç que això va suposar. I tots aquells treballs estan, aquests documents estan a la web del CERFE, o sigui, es poden consultar a tothom. El treball que s'ha fet aquest any per part de la comunitat de pràctica, sempre hi ha un expert a cada comunitat de pràctica que dona impuls a la feina que es fa, i aquest any ha sigut la Maria Montner, moltes gràcies Maria, i que ens presentaran després les companyes, es centra en les diferents formes de donar resposta a infractors i víctimes dintre de la justícia restaurativa. O sigui que aquesta jornada va de justícia restaurativa, en realitat. I una definició acceptada internacionalment i que probablement tothom coneixeu és que la justícia restaurativa és un procés en què les parts afectades per un delicte decideixen de manera conjunta com afrontar les conseqüències d'aquest delicte i les seves implicacions de cara al futur. És a dir, que la justícia restaurativa considera de manera diferent a la justícia tradicional que els delictes causen un dany concret a les persones i a les seves comunitats, que la resposta als delictes ha de ser la reparació d'aquest dany que han causat i que tots els que han estat involucrats en un delicte han de poder participar de manera activa per trobar la millor solució. O sigui, que paraules claus amb justícia restaurativa doncs són participació, comunicació, diàleg, reparació, mirada cap al futur, restauració de vincles. Aquesta és la música de la justícia restaurativa. Nosaltres, a Justícia Juvenil, portem 28 anys duent a terme processos de justícia restaurativa, que no és poc, 28 anys. Des del principi, perquè llavors aquí en el nostre context no es parlava de justícia restaurativa, es va optar per la mediació com l'instrument per dur a terme aquests principis, i aquesta és la pràctica que hem anat consolidant i que hem anat perfeccionant, diria, al llarg del temps. Però nosaltres en els processos cada dia, encara ara que fem de mediació, doncs hem vist tots aquests principis generals com s'incardinen amb la pràctica, i veiem, doncs, per exemple, com els infractors i les víctimes recuperen el control de la situació que han perdut arran d'un delicte, prenen decisions de manera autònoma, que són respectades. Veiem també cada dia com afloren, per dir-ho d'alguna manera, les parts més conservades de cadascú, dels infractors, però també de les víctimes. Veiem també com es restableixen alguns vincles que s'havien trencat, i veiem com la por, la ràbia, deixen pas moltes vegades, la majoria de vegades, a la serenitat, a l'optimisme. D'alguna manera, jo crec que tots els que hem tocat, hem treballat o ens hem apropat a la mediació i a la justícia restaurativa en algun moment, ens hem convertit en entusiastes de la mediació, no? En apassionats de la mediació. Pues perquè la justícia restaurativa és una justícia humana, és una justícia reparadora, és una justícia que genera empatia, que elimina etiquetes, és una justícia que legitima les parts. És una justícia en què les víctimes i els infractors es poden veure una altra vegada com a persones, que és el que són, però moltes vegades es veien abans d'iniciar un procés com a infractor o com a víctima, no? I normalment és un procés molt satisfactori per tots els que participen, inclosos els mediadors també. Jo estic segura, a mi em venen al cap, i estic segur que a vosaltres també, alguns casos en què el voltatge emocional de les trobades han impactat, no? Us han impactat com a professionals. Sabem però també que la mediació, tot i que és la pràctica que nosaltres hem fet més, no és l'única pràctica restaurativa. I amb un intent de millorar la nostra pràctica, des de fa poc vam elaborar en el nostre servei
un programa de reunions restauratives, un programa que permet no només la trobada estricta entre infractor i víctima, sinó que permet també participar a les xarxes de suport de cada una de les parts i sobretot la participació de representants de la comunitat, que és el que fa més restaurativa la pràctica de reunions restauratives. Ara el repte és poder-lo implementar, aquest programa. El tenim a nivell elaborat a nivell teòric i és un repte poder-lo posar a la pràctica i que cada vegada hi hagin més reunions restauratives. Tenim també altres reptes dintre del camp de la justícia restaurativa, com per exemple, i a mi aquest és un que considero que hauríem d'assolir de manera el més aviat possible, és el desenvolupament de programes de justícia restaurativa dintre de la fase d'execució de les mesures, no només com a alternativa a una mesura, sinó dintre de la fase d'execució. O també un altre repte és que puguin accedir-hi tots els joves infractors, encara que tinguin un perfil més conflictiu, més difícil. Ara actualment hi ha molts infractors que queden a fora dels processos perquè no compleixen, diríem, les condicions, en el sentit no tenen prou empatia, no tenen prou capacitat de reflexió, no tenen prou capacitat de compromís. Llavors, tots aquests aspectes dificulten que una sèrie d'infractors més problemàtics, per dir-ho d'alguna manera, no puguin accedir a aquests processos restauratius. I això provoca que les víctimes d'aquests infractors tampoc puguin gaudir dels beneficis de la justícia restaurativa. També, per altra banda, tenim què passa amb aquells infractors que sí, que volen participar en processos restauratius, però les víctimes o no se les localitza o no volen participar, que és totalment legítim. Bueno, doncs, com que una característica important de la justícia restaurativa és la flexibilitat, comparat amb altres tipus de justícia, aquí tenim la possibilitat de trobar múltiples intervencions per potser donar resposta amb aquestes situacions. I aquest any, precisament, la comunitat de pràctica ha treballat en trobar diferents alternatives quan la víctima directa dels conflictes no vol participar o no pot participar. Aquesta és una alternativa innovadora dintre del nostre context, l'alternativa de la participació de víctimes substitutòries en un procés de mediació de justícia restaurativa que no han sofert, com deia la directora, el dany directament per part de l'infractor, sinó que han estat víctimes de delictes similars produïts per altres infractors. No? I l'exploració d'aquesta possibilitat ens obre un món que és desconegut per nosaltres. És desconegut per nosaltres, però ja ha estat explorat en altres països. Ha estat explorat a Bèlgica, ha estat explorat al Regne Unit i avui tenim dos representants, la Catherine Daubaert i el Nick Dawson, que ens explicaran quins són els beneficis i els límits d'aquesta pràctica que ells ja coneixen. No? A mi, i suposo que a molta gent del públic, se'm plantegen algunes preguntes respecte a aquesta pràctica, no? Com aquestes trobades entre víctimes i infractors o entre víctimes substitutòries i infractors poden generar igualment empatia, poden responsabilitzar els infractors, poden ajudar a cicatritzar ferides, encara que no és l'infractor directe qui te l'ha causat. Poden servir perquè les víctimes se sentin igualment escoltades i valorades? Què n'opinen les víctimes i els infractors que ja han participat d'aquests processos? Bueno, segur que al llarg del matí tindrem la resposta amb aquestes i moltes més preguntes. Ja sense més dilacions, si us sembla, donem pas a l'inici de la jornada.